Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Xavier, per la teva presentació, absolutament, vaja, fora de lloc, immerescuda i allò que es diu, però realment en aquest cas... Era així, totalment subjectiva, perquè els amics hem de comportar-nos com amics, faltaria més. Totalment subjectiva i positiva. Moltes gràcies. Bé, avui, efectivament, com deia en Xavier, avui estem a l'altra banda de la taula, en el sentit que em toca fer-vos una exposició a mi mateix sobre els nous sistemes d'atenció ciutadana. Aquesta exposició us volia explicar una mica on estem, en el quadre en què ens movem en aquests moments i, en certa manera, també dir-vos, explicar-vos, donar quatre idees de cap a on anem. Tindré, doncs, la presentació està estructurada d'aquesta manera, us parlaré una mica d'enquadrar què vol dir això de l'atenció ciutadana integral, parlarem del GenCat, del nou GenCat, parlarem de transparència, de xarxes socials, dades obertes, etc. i, per últim, de la mobilitat, dels serveis mòbils. Com es relaciona la ciutadania amb la Generalitat, amb l'administració? Tenim el que diem un sistema multicanal i avui dia, i cada vegada més, amb aquest canvi de paradigma, amb aquesta digitalització de la societat, cada vegada més el ciutadà vol relacionar-se amb l'administració, com també vol fer-ho amb la seva companyia aèria o fer-ho amb el seu supermercat, vol fer-ho a través del canal que més còmode li és o el canal en què en aquell moment creu convenient adreçar-s'hi. Per tant, la Generalitat no som una excepció i oferim una multiplicitat de portes a les quals accedir-hi. Tenim l'atenció presencial, que potser és la més antiga, la més clàssica, que ja vindria de l'administració del segle XIX, de les OACs, les oficines d'atenció al ciutadà. Disposem d'una xarxa de 6 oficines integrals d'atenció ciutadana. Probablement els propers temps aquesta família creixerà amb una o dues oficines més. Els propers temps vol dir de cara a la propera legislatura, però en això ja estem treballant. Però què ens diuen? Què ens diuen les dades? Doncs que l'atenció en oficines d'atenció presencial, el moviment, el volum de prestacions, el volum de presència ha disminuït un 15%. Aquests últims 4 anys. Per tant, tenim una minva de l'accés a l'administració a través de taulell, a través d'oficina. El mateix passa amb el telèfon, amb el 012. Sabeu que el telèfon 012, el telèfon corporatiu d'informació d'atenció ciutadana, que engloba tots els serveis d'informació d'atenció, tots els serveis corporatius i més enllà, perquè també es presten serveis que no són estrictament de la Generalitat, com pot ser el telèfon de l'espectador de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, etc. Bé, el volum de trucades al 012, el volum de trucades en el canal telefònic va caient, va baixant progressivament, d'any en any va baixant. Tenim també l'àmbit de la publicitat, que és l'àmbit unidireccional d'emissió també de serveis amb la ciutadania. I després tenim a la part dreta de la diapositiva tot el que seria l'àmbit ja més 2.0 i l'àmbit digital, i aquí evidentment la volumetria ens indica que el moviment és invers. Estem incrementant de l'hora d'un 70% les visites i l'activitat a través de GenCat, a través del canal web, a través dels tràmits, el portal de transparència, xarxes socials, també hi ha un increment d'un 1.500%. Oferim també l'àmbit de dades obertes, l'àmbit de la mobilitat, que és l'àmbit de futur o de present. Fa 3 o 4 anys dèiem que el futur, la societat serà mòbil o no serà. Ara ja podem dir
que la present, la realitat és mòbil. Tots anem a l'smartphone a la butxaca i tots volem fer-hi coses amb aquest smartphone. Tots volem fer-hi coses i això hi ajuda evidentment l'altíssima penetració dels smartphones en la població, especialment rellevant a l'estat espanyol i en altres països de l'entorn, com pot ser Itàlia, que també doncs, són molt aficionats als telefoninos, no, als smartphones. Per tant, estem parlant d'un canvi de paradigma en el qual els canals tradicionals minven, l'activitat minva, la porta, l'accés al taulell, l'accés per telèfon minva i tot el món digital cada vegada augmenta. Per tant, quina és l'obligació de l'administració? L'administració està obligada a reorientar la seva activitat en aquest conjunt de canals d'atenció al ciutadà digitals. Per una altra banda, aquests canals ens permeten també personalitzar els serveis i que les persones puguin d'una manera més àgil i més còmoda accedir adequant-los a les seves preferències, vitals. No? Partim d'una situació, doncs, d'una multicanalitat en aquests moments que no és autèntica. No és autèntica en el sentit que cada canal pot funcionar d'una manera autònoma i per tant, el ciutadà ho percep i ho veu d'una manera independent o aïllada. Però no tenim una visió integral de l'usuari. No tenim una visió integral de l'usuari ni de les interaccions amb els serveis que es poden prestar. En canvi, hauríem d'anar, i amb això estem treballant-hi, en un model de multicanalitat, però autèntic, real, en el qual el ciutadà experimenta un servei consistent independentment del canal en el qual consumeixi. Per tant, és independentment del canal al qual entri, els processos d'informació són els mateixos, però el ciutadà poder interoperar amb tots i cadascun d'ells d'una manera integrada. Aquest gràfic vol il·lustrar una mica el que us estava dient. Tenim aquestes eines disponibles de manera integral, aquests canals que oferim a la ciutadania, que són interoperables, però el distintiu és que el ciutadà ha de poder iniciar, aquesta és la diferència, aquesta és la millora, el tret diferencial, el ciutadà ha de poder iniciar la interacció a través d'un canal i acabar-la amb un altre, o consultar-lo amb un tercer i que aquesta resposta sigui coherent i sigui certa i adequada. No? Per tant, amb aquest gràfic volem il·lustrar aquesta relació en la qual la ciutadania està en el centre i pot interactuar d'una manera conjunta amb tots i cadascun dels canals. Quins són els principis d'aquesta multicanalitat al qual estem treballant? Del punt de vista de la ciutadania, l'usuari rep un servei i una informació consistent independentment del canal. L'usuari pot iniciar una interacció a través d'un canal concret i acabar-la amb un altre, o consultar-ne l'estat amb un altre, amb un tercer, d'una manera totalment coherent i conjunta. I l'usuari disposa també de serveis d'interacció en ambdós sentits, iniciats de forma proactiva per qualsevol una de les parts. Això és el que ens permet naturalment les xarxes socials al 2.0. Del punt de vista de l'administració hem de disposar d'eines i de procediments que permetin realitzar aquesta gestió i aquesta operació de manera integral a través de la multicanalitat. L'administració pot oferir un servei ajustat també al context específic de cada usuari mitjançant la capacitat de processar en temps real aquesta informació de context. I per últim, tercer, l'administració pot disposar d'una visió completa dels indicadors clau del servei ofert a través de les diferents canals. Per acabar doncs, amb aquesta primera part, aquesta part introductòria, aquesta gràfica crec que ens ajuda a copsar efectivament
quin és aquest nou model relacional entre la ciutadania i l'administració, en el qual l'administració treballem amb un sistema de gestors de serveis d'atenció ciutadana basat en les comunitats professionals. Per tant, aquest és l'engranatge en el qual tenim la direcció general de bracet amb el CETIT, que naturalment és el nostre partner tecnològic. Treballem en xarxa amb les altres organitzacions, amb ciutadania i empreses, i amb les comunitats de professionals dels diversos departaments. El rol, per tant, de la Direcció General, en aquest cas, és exercir un rol de connector entre tots aquests agents i els departaments de la Generalitat, els 12 departaments. Com a resultat, un bon nivell de coneixement i de domini dels serveis, de web, de tramitacions, etc., perquè és una forma més idònia, és la forma més idònia de garantir un coneixement efímer. Bé, fins aquí aquesta visió més genèrica del plantejament del model de multicanalitat real i d'aquest nou model relacional administració-ciutadà. Ara us vaig a fer una breu pinzellada de tots i cadascun dels canals als quals hem fet referència, i començaríem per l'atenció presencial i l'atenció telefònica. Bé, ja us he dit que aquests són els canals, diguem-ne, analògics, per entendre, són els canals tradicionals, el canal presencial, que podríem associar a l'administració del segle XIX, del segle XX, el canal telefònic, igualment estem parlant del segle XX, i, evidentment, com ja us deia, la digitalització ens porta a la reorientació del catàleg de serveis de les organitzacions, de l'administració, de les empreses, dels organismes públics, de les entitats privades, etc. En el cas nostre de la Generalitat, aquest canvi de tendència s'ha produït en poc temps, i això ho pots veure en les estadístiques de trucades 012, les estadístiques que feia referència abans d'accessos a presencial. Això ho pots veure pràcticament en viu i en directe, la caiguda de tràfic en els canals que en podríem dir analògics. Tanmateix, sempre innovem, sempre intentem aportar-hi valor afegit i compartir amb vosaltres que en el canal telefònic properament incorporarem un canal de missatgeria instantània de text que facilitarà, que complementarà que complementa el canal telefònic i que probablement optarem d'entrada per un sistema existent en el mercat, però també hi estem treballant amb l'aplicació d'un xat propi de la Generalitat. Per tant, tot i tractar-se de canals analògics, com dèiem abans, evidentment hem de treballar de manera que aquests canals, tant el presencial com el telefònic, tendeixin a convergir, tendeixin a evolucionar cap al món digital i cap al món de la mobilitat. La tecnologia així ens ho permet. Un breu apunt de la publicitat institucional, tot i que us pot semblar una mica paradoxal, però que parlem de publicitat en aquest àmbit de l'atenció ciutadana, però jo penso que és pertinent fer una reflexió de la tasca de publicitat institucional que porta a terme qualsevol administració en l'àmbit de la seva activitat. En l'àmbit de naturalment, la publicitat institucional serveix per difondre serveis, és un canal més de difusió de missatges que poden ser d'interès per la ciutadania, però també en aquest cas estem evolucionant cap al món 2.0 i cap al món digital, i per tant la tendència actual de la publicitat institucional és reduir la publicitat en els mitjans més convencionals, que podríem dir que els tradicionals, el paper, ràdio, televisió, revistes, cinema, etcètera,
la tendència actual que estem portant a terme és reduir aquest pes de la presència en aquests canals més convencionals de la televisió i tendir cap a reforçar la nostra presència en els canals digitals com poden ser YouTube, perdó, o bé, naturalment, la presència a través de les xarxes socials en format de vídeos informatius que augmenten la viralització del missatge. Per tant, és evident, està de totes comprovat, doncs, que cada vegada més aquesta publicitat, aquests missatges institucionals han de tenir presència allà on està la gent. La gent i la gent, per tant, cada vegada més està en l'àmbit de xarxes, en l'àmbit digital. Per tant, ja sabeu perfectament, ja coneixeu càpsules del 012, informatives del 112, del 061, que són de suport a la tramitació i de suport a tots els serveis corporatius, els serveis de la Generalitat. Coneixeu que cada vegada més aquests elements es posen a través de les xarxes per augmentar la seva viralització. Entrem ara en el món web. D'on venim? Aquí venim, bé d'entrada, per cert, el GenCat aquest any farà 20 anys, ara que hi caic. El 9 de setembre de 1995 va sortir a la llum GenCat.es en aquell moment. Naturalment el domini, després el domini va evolucionar cap al .net i després va evolucionar cap al .cat. Però aquest any, al setembre, es faran els 20 anys de GenCat, per tant alguna cosa haurem de fer, gent de la direcció general, haurem d'inventar alguna cosa. D'on venim? Venim d'uns serveis elaborats d'una visió bàsicament administrativa. I què ens passa amb aquesta visió més administrativa que no pensada en posar al centre el ciutadà? Doncs ens passa que, per exemple, si tu busques un tràmit que diu per nacionalitzar-se ciutadà espanyol, quan fem una recerca al Google, evidentment el tràmit oficial no apareix en el primer lloc, apareix a la llista baix de tot. No? El que apareix en primer lloc és una pàgina que explica com fer-ho, però no pas des de l'administració, són pàgines privades. Què ens ha passat o què ens va passar? Doncs va passar que el concepte aquest d'administració electrònica, que per mi doncs és un punt obsolet, l'administració electrònica consistia en replicar electrònicament els vicis, les servituds del món analògic, i per tant els vicis i les servituds de la tramitació en paper de la tramitació tradicional. Es va fer això, es va fer simplement replicar tots els circuits, tots els procediments en paper, replicar-los en el món electrònic. Es tracta, per tant, això no simplifiquem amb això, simplement estem posant en una pàgina HTML doncs, el que abans fèiem en paper. Cal afegir transparència, per tant, és absolutament imprescindible afegir transparència i afegir simplicitat en els tràmits. I enfocar-los, com estem fent en el nou GenCat, enfocar-los cap als serveis dels fets vitals. Una persona no busca el tràmit del departament de XY, no busca això. La persona, el ciutadania, busca a internet com puc tenir una subvenció per família numerosa, com puc treure'm el carnet de família numerosa. No busca, això és la competència de no sé quin departament, de no sé quina direcció general, que llavors d'anar buscant aquella web, això no té cap mena de sentit i per tant hem d'anar cap a un enfocament i una tramitació que faciliti la vida a la ciutadania i per tant això vol dir organitzar tota la tramitació amb fets vitals. Fins ara les administracions ens hem limitat a aplicar una capa de màrqueting, el que us deia, en aquests mitjans tradicionals. Però després et resulta que et trobes també en una muntanya, en un bosc de formularis per emplenar i emplenar molt dificultosa.
Per tant, aquest canvi de model, què volem fer amb aquest canvi de model? Que en lloc de centrar els tràmits en els processos, centrar els tràmits en les persones, en posar en el centre el ciutadà. També relacionar els serveis, com us deia, relacionar els serveis de la vida de les persones, i això ens ha de fer innovar. I també passar, naturalment, d'entorns opacs a entorns molt més col·laboratius, transparents i oberts. Passo una mica ràpid. Què hem fet amb el nou GenCat? Amb el nou GenCat, que probablement molts de vosaltres coneixeu. Primer hem canviat el motor. Això és sempre. Primer canviem el motor i després fem xapa i pintura. El motor és el nou gestor de continguts amb orientació multicanal basat en el programari lliure. Això és molt important, un fet diferencial, una aposta que hem fet des de la direcció general al treballar conjuntament amb la decisió amb el centre informàtic, basar aquest nou gestor de continguts en programari lliure. Hem fet un web responsive design que ens diuen els savis experts que s'ha de traduir per disseny adaptatiu. Bé, què ens permet el disseny adaptatiu? El disseny adaptatiu ens permet que el ciutadà, l'usuari, pugui accedir a les nostres pàgines web a través de qualsevol tipus de dispositiu. Dispositiu mòbil, sobre taula, evidentment, el portàtil, l'ordinador de sobre taula, però també les tabletes, també els smartphones, els telèfons mòbils, etc, etc. Tots aquests dispositius és independent des d'on hi accedeixis, perquè tenim doncs aquest disseny adaptatiu. Et permet també el nou GenCat la compartició de continguts amb les xarxes socials, naturalment, com és lògic. El nou GenCat li hem canviat la pintura i la xapa, per tant, hem canviat el disseny, hem fet un disseny molt més net, molt més intuïtiu, molt més senzill de consultar, traient tota aquella infocontaminació, és a dir, tota aquella contaminació de continguts, de lletra, de pans de lletra, de links, que no serveixen, perdoneu, per gairebé res, perquè quan entra en un web confús i ple de literatura es perd. Per tant, anem cap a un disseny molt més net, molt més atractiu, i naturalment amb un bon i potent cercador. De fet, el desideràtum de tot plegat que haguéssim volgut fer amb el nou GenCat, el desideràtum que haguéssim volgut fer és una finestra amb un cercador i ja està. Quan aneu a Google, què feu? Aneu a Google que hi ha un cercador i ja està, no hi ha res més, no t'expliquen res més. Un bon cercador que et permeti condueix cap al contingut que tu estàs buscant. Evidentment, amb GenCat això no ens hem atrevit, tot i que hem posat el cercador d'una forma preeminent a dalt de tot, que és el primer que et surt. Evidentment, això hem hagut d'anar una mica més enllà i dissenyar doncs, la homepage d'una manera doncs, que tothom es pugui sentir còmode. Establiment, amb el nou GenCat hem fet establiment de criteris d'identitat corporativa, dominis, endreçar els dominis, els subdominis que estan a sota el paraigües de GenCat.cat, el tema dels logotips, marques, firmes, etc. També hem adaptat uns estàndards d'accessibilitat, l'ús de programari per superar, per tant, un ús d'un programari que ens permet superar les limitacions que puguin tenir ciutadans nostres de caràcter sensorial i també de caràcter cognitiu. I el segon àmbit és l'atenció en temps real, dades en temps dinàmic. Hem incorporat en la home doncs, les dades del temps, notícies, incidències de transport públic, tràmits, trànsit, avisos de protecció civil, etc. que ens permet doncs, això, tenir aquest tipus d'informació en calent. Per tant, disseny adaptatiu, pensat primer amb el mòbil, això és molt important, mobile first, pensat primer amb el
amb els dispositius mòbils. Ho hem fet al revés, per entendre'ns. No hem fet un web i després com l'embotim en el smartphone, sinó que hem fet al revés. Hem fet un disseny pensat primer en el mòbil i després amb un disseny adaptatiu que et permet veure-ho amb qualsevol tipus de pantalla. Accessible, amb un espai reservat per avisos de protecció civil, amb serveis en calent, de trànsit, de transport públic, de meteorologia, ja m'he fet referència, avisos i connexió amb xarxes socials, els avisos de protecció civil, el cercador molt potent, ja m'he fet referència abans, amb això ja haguéssim estat servits, però hem afegit més continguts, però un cercador nou i renovat i amb més potència, un espai per actualitat, un espai pels fets vitals, el que us he fet referència abans, per tant un espai per les transaccions, però ordenades i pensades posant el ciutadà en el centre, un àmbit temàtic per accedir directament a conceptes genèrics que poden facilitar la consulta i l'obtenció de serveis, i un faldor comú a tots els webs i a totes les pàgines amb uns enllaços directes, amb els webs més vistos, etc. I amb ajuda i a la compartició per les xarxes socials. Aquí teniu alguns exemples, probablement ja ho coneixeu, de pàgines temàtiques de justícia o bé de pàgines d'actualitat. Aquí tenim el web de Nadal. En aquests moments hem fet la transformació, tot el motor, el GECO Plus, i la capa de disseny de gencat.cat. I estem treballant amb tots els departaments per tal de fer l'evolució de l'adaptació del nou disseny dels webs dels 12 departaments, dels webs departamentals dels 12. Aquesta fase previsiblement s'acabarà aquest any, el compromís era el 30 de juny, i a partir d'aquí, evidentment, després vindrien l'adaptació de webs més satèl·lits, per entendre'ns, relacionats amb els departaments. Pel que fa als tràmits específicament, si parlem dels tràmits de la Generalitat de Catalunya, els tràmits que fins ara anomenàvem OBT, l'Oficina Virtual de Tràmits, i que ara anomenarem tràmits de la Generalitat, una mica tràmits gencat, una mica per homogenitzar tota la nomenclatura de tots els serveis i els conceptes de la Generalitat, de la mateixa manera que diem transparència.cat o dadesobertes.cat, direm tràmits.cat, portaran properament, també estem treballant-hi, el disseny adaptatiu en el qual he fet referència, i que aquí tenim un tast en aquesta captura de pantalla. Ja sabeu també que els tràmits del món d'empresa s'ofereixen a través d'un portal sectorial, que és el canal d'empresa, en el qual estan ubicats, hostatjats els tràmits més específics del món de l'empresa. Però aquest portal de tràmits gencat és el portal, és la pàgina d'entrada a tota la totalitat de la tramitació. També tenim la seu electrònica que dona accés als portals de tramitació, a la informació pública, al tauler d'anuncis, al registre electrònic dels serveis propis i al registre electrònic. El registre electrònic ens permet a la ciutadania, a les entitats, a les empreses, adreçar escrits a l'administració, adreçar-nos a l'administració mitjançant el registre electrònic. Transparència. De resultes de les dues cimeres convocades pel president de la Generalitat el mes de febrer de 2013, de lluita i mesures per a la regeneració democràtica,
el president ens va encarregar l'elaboració i la posada en funcionament d'un portal de transparència, un portal que s'avancés fins i tot a l'aprovació de la llei de transparència, que com vosaltres sabeu es va aprovar aquest mes de desembre passat, tot just abans de Nadal. Per tant, en 3 o 4 mesos vàrem poder implementar i sortir amb el portal de transparència que amb el temps doncs, ha merescut una valoració de 100 punts sobre 100 per part de la ONG Transparència Internacional. Per tant, des d'aquí aprofito la benentesa per felicitar tot l'equip de la Direcció General per la bona tasca que es va fer en el seu moment. El portal de transparència ens ha permès també donar un salt qualitatiu i està estructurat d'una manera també senzilla. Amb la transparència, com a mesura de regeneració democràtica, tan important és el que expliques com de la manera que ho expliques. Per tant, la nostra obsessió va ser que aquest portal fos amigable, que fos intel·ligible, que no fos un contenidor d'Excel en els quals ningú entén res perquè allà doncs, s'ha penjat un document farragós, inintel·ligible, i poder dir que ja has complert. Escolta, jo ja he complert, ja he penjat el pressupost, sí, però és que no s'entén res. Per tant, la nostra obsessió des del primer moment va ser que això fos intel·ligible, que fos fàcil de copsar per part de qualsevol persona. Per tant, es va treballar molt amb infografies i es va treballar molt amb la manera d'explicar les coses, de tal manera doncs, que realment sigui un portal accessible i intel·ligible per tothom. Naturalment, vam dotar-lo d'un cercador important. I a mesura que ha anat passant el temps hem anat fent evolucions, hem anat fent millores i vam incorporar un directori de l'ala Z que et permet també localitzar continguts. Vam incorporar una col·lecció de govern obert, un cercador important, un apartat de novetats que en la primera versió del 2013 no hi era i pensàvem que era significatiu poder orientar els usuaris cap als continguts que es van incorporant, per tant també un apartat de novetats, un apartat d'infografies destacades, un GIN que permet a la ciutadania fer suggeriments, un GIN, un widget, i un espai reservat a petició d'accés a la informació. Per tant, ja veieu que l'estructura és molt fàcil, molt senzilla, el directori, el cercador, novetats, sempre amb aquella obsessió que tenim nosaltres de saber-nos explicar i que la gent pugui trobar els continguts d'una manera fàcil i amigable. Les infografies, que és una tasca doncs, que ja us he fet referència, la col·lecció del govern obert, que doncs, vam començar l'any passat, amb dos títols, aquest any en farem dos o tres més, continguts que estan ja previstos en la llei de transparència, retribucions, indicadors de fitxes individuals, etc. Sabeu que el desembre, ja he fet referència, es va aprovar la llei catalana i en conseqüència, a més de tots els continguts i tot el portal que tenim actualment de GenCat, se'ns ha girat feina. I què vol dir que s'han girat feina? S'han girat feina perquè, primer, la llei de transparència catalana preveu més continguts en l'àmbit de la Generalitat, per tant ja estem treballant amb els documents, estem identificant tots aquells continguts que hem d'incorporar en el portal propi de la Generalitat, però a més la llei preveu que la Generalitat gestioni i custodiï el portal únic de transparència de Catalunya. Què vol dir això? Vol dir que en el portal GenCat, Transparència GenCat, hi hem d'incorporar també, incorporarem els continguts de l'administració local,
que ha de ser accessible des d'aquest portal. Estem parlant dels 946 municipis, estem parlant dels 41 consells comarcals, estem parlant de les diputacions. Per tant, el món local també ha de poder ser accessible des d'aquest portal. I també en universitats públiques, les universitats públiques de Catalunya i altres entitats físiques o jurídiques que s'estableixen en la llei i que per la naturalesa de percebre recursos públics han d'estar incorporats o han de ser accessibles des del portal. Estem parlant de fundacions, de corporacions, col·legis professionals, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, amb aquest marc hem de treballar perquè enriquir el Transparència GenCat i a sobre posar-hi una capa que ens permeti accedir en els continguts del món local, de les universitats públiques, etc, etc, etc. Una segona obligació que ens posa la llei. Ens posa l'obligació de garantir el dret d'accés a la informació. Per tant, què vol dir això? Vol dir que hem d'incorporar, incorporarem properament, quan els terminis així s'ho requereixin, l'accés a un formulari electrònic per sol·licitar i obtenir la informació aquella que no estigui en el web. És a dir, el dret d'accés a la informació permet al ciutadà demanar allò que ja no està publicat en el web amb el criteri de publicitat activa. Altres qüestions que contempla la llei: el registre d'interès de lobbies, canals de participació ciutadana i un sistema d'avaluació ciutadana dels serveis i de les polítiques públiques. Nosaltres ja hem dut algun tipus d'iniciativa d'aquestes característiques. Vam portar un concurs d'idees obertes en el seu moment per proposar noves funcionalitats amb una aplicació del Parlament del 2012, i naturalment també hi hem d'incorporar, tal com ens demana la llei, canal de participació ciutadana. Amb un nou escenari com aquest de la governança oberta ens cal madurar i pensar molt bé aquestes formes de participació. Quines pautes són les que hem de seguir? Doncs definir unes eines de participació per cada tipus de participació segons el fi que busquem. Dotar d'una metodologia científica també els processos i preparar els professionals públics que hagin de ser moderadors i curadors d'aquesta participació. I entendre que els processos participatius han d'acotar els objectius a la metodologia, a la conducció. Això ja, un primer tast és el GIN de participació al qual us feia referència, però estem treballant-hi per incorporar aquesta nova pota del govern obert, que és la pota de la participació. Bé, vaig avançant perquè no sé com anem d'hora. Jordi, anem bé? No. 10 minuts. Xarxes socials, anem avançant. Aquest és una gràfica que ens agrada molt a la Direcció General ensenyar. Ens agrada molt perquè dona visualment, plàsticament és molt bonic i dona una mesura de realment la magnitud, no de la tragèdia, sinó de la magnitud de la presència nostra en xarxes socials. La Generalitat té en aquests moments 296 comptes en xarxes socials. Això és una bestialitat, tot i tenint en compte que hi ha uns comptes que són múltiples i n'hi ha que són d'activació automàtica. Tenim 35 comptes de trànsit pels principals eixos viaris de Catalunya. Tenim 24 comptes d'ofertes de feina, del projecte feina.
i 15 comptes de rodalies, un per cada línia de rodalies. Per tant, diguem, dels 296, 222 serien comptes simples. En totes les xarxes, les més habituals, estem parlant de Twitter, de Facebook, de YouTube, etc. Sapigueu, doncs, també amb aquest gràfic que és tan plàstic, tan atractiu, que hi ha, naturalment, doncs, el que us deia, aquesta especialització de comptes. Tenim diferents comptes de Twitter, comptes per relacionar, que creen relacions amb les persones, GenCat, MeteoCat, per exemple. Tenim comptes de Twitter per informar, que són unidireccionals i per tant són només per a aquelles persones que estan subscrites, com pot ser Emergències CAT, i comptes per informar automatitzats, el que jo us deia, els missatges unidireccionals de feina, de trànsit, etc. Per tant, aquests són un primer bloc de comptes, de tipologia de comptes de Twitter, i després hi ha una altra tipologia de comptes que són per atendre, que són bidireccionals, que són per atendre, per donar, preguntar i respondre dubtes. Pot ser, per exemple, doncs, el compte de Twitter del 012, que no tenen aquest caràcter unidireccional, sinó bidireccional. Com es gestiona tot això? Perquè 296 comptes són un grapat de... és una constel·lació, no? Doncs, això estava al revés, amb la guia, amb una guia de xarxes socials, d'usos i disseny de xarxes socials, que la tenim en codi obert, per tant, està absolutament disponible, i de fet el govern basc ens la va adaptar, se la va fer seva. Aquesta guia és la que ens permet que creï unes pautes que tot el conjunt tingui una coherència. I després, un altre element important pel que fa al 2.0 és l'avaluació contínua d'aquests comptes. És a dir, nosaltres disposem d'un conjunt d'indicadors per avaluar la presència d'aquests comptes a les xarxes socials. És molt important que quan llancem un compte sapiguem per què el volem llançar, quin és el seu objectiu i quin és el seu retorn. Evidentment, si hi ha comptes que no generen el seu interès i no tenen un grau de compromís, doncs naturalment ens veiem obligats a demanar que es tanquin. Nosaltres fem aquesta evolució, tenim tots aquests indicadors. Aquí tenim uns exemples d'evolució mensual d'interaccions a Twitter o una evolució diària durant un mes natural. Aquí teniu els dos exemples. La nostra obsessió és aquesta, per això que els comptes tinguin el seu sentit i tinguin la seva utilitat. I per tant no ens tremolen les cames si hem de demanar que un compte en concret de la mateixa manera que s'ha obert es tanqui. Dades obertes. Es va posar en marxa el 2010 el portal de dades obertes.gencat. Tenim més de 1.400 conjunts de dades, conjunts de datasets, principalment fitxers, i els usos d'aquestes dades naturalment són oferts per desenvolupar iniciatives de serveis que puguin generar negoci, que puguin generar valor afegit. Tenim alguns exemples que ja s'han produït d'aplicacions mòbils en matèria de trànsit, en matèria d'allotjaments turístics, en matèria d'agenda cultural, de cercadors de feina, etcètera, etcètera. Coneixeu perfectament que dades obertes són aquelles dades que oferim, que posem a disposició de ciutadans i empreses amb codi obert, per tant, que puguin ser reutilitzades.
Jo sempre dic que les dades, tenim l'obligació de penjar, de proporcionar aquestes dades. Tenim, no és una voluntat, no és discrecional, sinó que tenim l'obligació de presentar aquestes dades i de posar-les després a la ciutadania. Per què? Per aquestes dades, aquests conjunts infinits de dades que té l'administració, que tenim cadascuna de les direccions generals, dels serveis, de les conselleries, etc. Aquestes dades, en definitiva, en últim terme, no són propietat de... No, són les meves dades del servei X o de la direcció general. No, són, en últim terme, són propietat del ciutadà. Per què? Perquè són dades que han estat recopilades, que han estat treballades, que han estat custodiades amb els seus impostos. I com que estan custodiades i treballades amb els seus impostos, doncs escolteu, això s'ha de fer aquest retorn a la societat. Aquí tenim alguns exemples de reutilització d'aplicacions. No només les dades serveixen per produir apps, poden ser perfectament, doncs, en aquests casos que us poso, per incorporar un widget amb un mitjà de premsa. Aquí en teniu dos, teniu l'Ara i teniu el Punt Avui, en els quals, doncs, ells veuen directament de les dades en un cas d'oferta de treball, en l'altre de l'estat del trànsit, i incorporen, incrusten en el seu web, doncs, les dades facilitades pels comptes aquests automàtics. Per tant, això són exemples reals d'utilització, de reutilització de dades. L'altre vessant és retre comptes i complir amb el principi de la transparència. Per tant, aquí teniu exemples d'indicadors d'ocupació pública, d'estadístiques de gestió hospitalària, etc, etc, etc. Quins són els vaig avançant, quins són els projectes en curs? Bé, els projectes en curs són els derivats de l'acord de govern del 32 de juliol de 2012, en el qual hem elaborat un inventari del conjunt de dades públiques susceptibles i dels organismes susceptibles de ser obertes. Hem fet un inventari de totes aquelles dades que han de ser obertes. Hem establert un calendari per publicar esglaonadament totes aquestes dades, degudament pactat amb tots i cadascun dels departaments, prioritzant aquelles que naturalment facin una millor aportació d'oportunitats de negoci pels emprenedors. També estem treballant amb l'implementació de serveis oberts, que són aquells conjunts de dades de gran volum consumits en temps real. És a dir, no únicament dades estàtiques, dades d'un dataset en concret, sinó dades oberts, sinó serveis oberts que permeten ser consumits per part de l'emprenedor en temps real. Això estem parlant bàsicament d'equipaments, licitacions, de l'agenda, etc, etc. I per últim estem treballant amb la Federació del Catàleg Actual, els estàndards tant europeu com estatal. Per tant, estem parlant aquí d'interoperabilitat i reutilització, però a nivell no només estrictament català, sinó a nivell internacional. Vaig ràpid. Serveis mòbils, ja per anar acabant. El que dèiem, el món ja és mòbil, no serà, sinó ja és mòbil. Tots anem amb el smartphone a la butxaca i a més no ens en separem les 24 hores del dia més enllà d'un metre ja estem nerviosos. Per tant, tothom està amb el mòbil i per tant la mobilitat ens ha modificat absolutament, el que deia a principi, el mapa dels canals tradicionals, el mapa de les nostres preferències a l'hora de relacionar-nos. Generen ponts i fan realitat allò del consum simultani de canals, és a dir, el principi de la ubiquitat que semblava que no podia existir realment existeix. Què ens permeten els mòbils? Ens permeten enviar la posició en una trucada d'emergència a la nostra geolocalització, ens permet incorporar xat, imatges de vídeo, d'imatges en informes, ens permet la realitat augmentada, ens permet valoració i queixes mitjançant les xarxes socials,
Les xarxes socials podríem dir, en certa manera, que són el nou llibre de reclamacions. Això fa 20 anys, escolti, porti'm el llibre de reclamacions, que això no ha funcionat, que no estic satisfet. I el botiguer s'hi resistia i tal. Bé, ara, xarxes socials, i per tant, és el nou llibre de reclamacions en el qual podem fer constar les nostres queixes o les nostres valoracions, també poden ser valoracions positives en el cas d'un servei o d'un bé consumit. Ens permet naturalment la mobilitat, el pagament i accés a targetes d'afiliació, i ens permet comparar serveis i productes a través dels codis de barra. Recentment hem aprovat també un acord de govern per a serveis mòbils, per donar una certa coherència en el conjunt dels serveis mòbils de la Generalitat, en el qual es relacionen pautes per ordenar les iniciatives mòbils tant de departaments i dels organismes, i que ens permet incorporar aquesta estratègia que us deia al principi, l'estratègia multicanal, també incorporar-ho en el món del mòbil. Igualment, de la mateixa manera que tenim una guia d'usos i estils de xarxes socials, disposem d'una guia de serveis mòbils de la Generalitat que ens ajuda a alinear aquest canal amb els objectius de cada organisme i aprofitar les capacitats pròpies de cadascú. Igualment, tenim una guia gràfica que permet desenvolupar aquestes aplicacions. Això ho podeu trobar en el pif.gencat.cat. Què hi tenim en el mòbil, en l'app Gencat? Què hi tenim? Doncs és un paraigües, és com una home, que ens permet entrar en el conjunt d'aquelles aplicacions, d'aquells serveis corporatius que estan sota el nostre paraigua. Per tant, aplega les aplicacions de protecció civil, de trànsit, del temps, l'aplicació Mouta, que ens permet fer itineraris de transport públic, Ferrocarrils de la Generalitat, Rodalies, el Diari Oficial, residus, equipaments, bé, aquí teniu tota la relació, Palau-Robert, etc. Com ja us he avançat abans, estem treballant amb la possibilitat d'incorporar un canal de missatgeria instantània propi dintre d'aquesta aplicació. En els mòbils ens permet igualment tenir un servei d'avisos push. Aquest servei d'avisos push permet tenir uns serveis més competitius, i realment hem estat de les primeres, si no la primera administració que ha incorporat aquest canal d'avisos, el resultat del qual, quan vam incorporar el canal, és que vam estar com a app destacada en els diversos mercats. Evidentment que la mobilitat és la innovació més disruptiva, és la innovació que té el caràcter més diferencial, que ens permet que el ciutadà sigui una antena que ajudi també a l'administració a millorar els seus serveis. Un exemple és aquesta aplicació que està en prova pilot i que possiblement es presentarà properament, en el qual el ciutadà fa de sensor de la cobertura de mòbils, i que permetrà que el ciutadà, que es va evidentment movent pel territori, sigui una antena que vagi alimentant un mapa de cobertura de les diferents companyies de mòbil. Això què ha de permetre? Ha de permetre després, en aquest cas a la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació, poder treballar amb les companyies operadores de telefonia, poder treballar la qüestió de les cobertures. Treballar la qüestió de les cobertures. Per tant, és un exemple evident de treball cooperatiu entre el ciutadà i l'administració. El ciutadà aporta mitjançant el seu mòbil aquesta informació que ajuda
a elaborar un mapa de cobertura de mòbil. Us imagineu que això ho hagués de fer la pròpia administració, que hagués d'anar allà, no seria sostenible. Bé, per anar acabant, a moda de conclusions, una vegada fet tota aquesta sobrevolar totes les diferents opcions de multicanalitat, per què hem optat per aquest enfocament? Doncs l'enfocament de la multicanalitat perquè és eficaç en la prestació dels serveis de l'atenció ciutadana, és més eficient, considerem, en els recursos, en l'ús dels recursos, és més propera, això per descomptat, categòricament és més propera a la ciutadania, és un enfocament personalitzat i adaptat perquè el ciutadà usi els diferents canals en funció de la preferència o del moment en què es trobi, és transparent en la relació en l'administració amb el ciutadà, és participatiu. Els ciutadans i empreses doncs, passen a formar de la definició i de la gestió d'alguns dels serveis o de la majoria de serveis. Els nous canals ens permeten una ciutadania molt més connectada, que deixen un marge per innovar i per servir millor la ciutadania. Aquests canals, en contra dels canals tradicionals o analògics, doncs, són bidireccionals. Nosaltres ens adaptem al ritme vital de la ciutadania i no a l'inrevés. Els ciutadans poden formar part dels processos de l'administració i per tant l'administració, en altra banda, s'ha de relacionar amb la ciutadania i transaccionar-hi. I per últim cal assegurar que aquesta relació sigui una experiència única. Bé, com incorporem, com dissenyem aquests serveis? Incorporant la ciutadania en el mateix procés, oferint el servei des dels canals propis i també des de canals tercers, perseguint mesurar l'eficiència del servei, això és una de les nostres absolutes obsessions, i canviar l'enfocament de la comunicació dels serveis i de dissenyar-los de manera que comuniquin per ells mateixos. Massa sovint l'administració pensa en ella mateixa i com faria les coses ella mateixa. En el moment en què situem el ciutadà en el centre i que el dotem d'aquestes eines, evidentment s'ha de pensar com es comuniquen i com es dissenyen aquests serveis per ells mateixos i posant, com sempre, com ja he dit, el ciutadà en el centre de la nostra acció. Bé, això és tot el que volia compartir amb vosaltres i ara estic doncs, a la vostra disposició per si hi ha algun comentari o alguna pregunta. Moltes gràcies per la paciència. Obrint un torn de col·loqui que conduirà el Jordi perquè té més vista que jo. A mi se m'escapa una mica ja la visió de les coses. Jordi, et fas tu càrrec de conduir el col·loqui? Doncs pues vinga. Qui vol intervenir? Segur que han quedat dubtes, eh? Si no, com que hi ha molta gent de la casa, preguntem directament. Bé, gràcies per la presentació, ha estat força interessant. Jo tenia una pregunta específica sobre el portal de transparència. Estem acostumats a que els portals tenen una vida efímera a la informació perquè dona la informació que en aquell moment és necessària per a la ciutadania, però si la setmana següent mires, aquella notícia, aquella informació, normalment ja no existeix. El concepte d'arxiu o d'hemeroteca l'hem anat perdent cada vegada més. Però sovint la informació que apareix no tant és una nota operativa de com va la web, sinó que és un contingut o que té un valor intel·lectual o que té un compromís per part del propietari de la web, en aquest cas de l'administració,
en forma de, bueno, de compromís, de repte o de compromís que adquireix. En el cas del portal de transparència això pot adquirir especial rellevància, és a dir, el que avui s'ensenya en el portal de transparència, dintre de 3 anys a lo millor m'agradaria poder-lo veure exactament igual com ho vaig veure avui, perquè denotaria també una capacitat de validació del grau de compliment de lo que en aquell moment es va dir. Això ho teniu previst? Sí, bé, de fet el portal no és estàtic, naturalment, no és estàtic, i tenim un portal dinàmic en el qual doncs es va sortir el juliol del 2013, des de llavors s'ha anat enriquint, s'ha anat incorporant nous elements, com ja he dit, com el directori, el servei de novetats, etcètera, etcètera, i els continguts també naturalment estan actualitzats. Amb la nova llei, a més, ens demana un esforç, un sobreesforç per anar incorporant nous continguts. Aquests continguts han de ser permanents, evidentment han de ser permanents, però han d'estar actualitzats també, és a dir, les retribucions, que és la cosa, el primer, el hit, el número 1 són la consulta de les retribucions, no? Dels alts càrrecs i les dietes. Bé, però això naturalment està actualitzat, ara hem procedit o procedim a l'actualització del 2015, però hem de trobar la fórmula de tenir l'històric, però nosaltres ens plantegem com un portal dinàmic, no ha de ser únicament doncs això, una hemeroteca en la qual doncs tinguem les retribucions del 2012 i també, però el que sí, el que ens demana la llei i ens exigeix la llei és que sigui un portal dinàmic en el qual doncs cada vegada estigui la informació més absolutament depurada i més absolutament transparent. El mateix amb els contractes. Els contractes, la contractació pública, tenim d'una banda la plataforma de contractació pública en el qual es poden consultar els contractes que estan vius, diguem, per entendre'ns, entre cometes, els contractes que estan en licitació. Però després també tens l'històric, també tens l'històric, i aquest el tens i el mantindràs absolutament. Per tant, estic molt d'acord amb el que tu planteges. Sí. Més intervencions? En faré jo una, Ignasi. Ens has explicat que tenim 200 i escaig comptes en les xarxes socials. Si entes bé, i no estic segur, per això ho remarco, si entes bé, he conclogut de la teva intervenció com si això fossin un excessiu nombre de comptes. Jo la veritat és que no sé si són moltes o poques, però em preocupa un fenomen que ve de lluny i que és molt propi de la nostra Generalitat. Al meu entendre, el meu criteri, una excessiva tendència a la concreció, a la concentració i a tenir una espècie de direcció única extremadament ferma. Jo penso que ha de ser al contrari, que el nostre model és el model Mango o és el model Sara. Hem de tenir molt clar quins són els criteris de disseny per mantenir una imatge única i fàcilment identificable. Hem de tenir normes sobre el que podríem dir l'estil de la casa, del discurs que ha de fer. Però a partir d'aquí, a determinat nivell, no tothom, ha d'haver-hi un gran nivell d'iniciativa. Una botiga de Mango a Xangai, o una botiga de Mango a Barcelona, o una botiga de Mango a Nova York, són perfectament identificables com a botiga de Mango. Però els productes que tenen i la forma de tractament està molt adaptada a la localitat concreta. En el nostre cas, jo crec que és molt positiu que les unitats, a un nivell X, posem per cas direccional, com a mínim direccional, i assimilats, tinguin una gran capacitat dintre d'un marginal de creació de continguts i de sortida a les xarxes socials d'aquests continguts. De segurament es produeixen més errades que en un procés hipercentralitzat i hipercontrolat. Però de segur que el dinamisme i la capacitat d'interrelació amb la societat i en definitiva amb el ciutadà serà molt més gran. No significa que jo pensi això que estigui encertat, ni de lluny, però sí que et podria preguntar com ho veus tu tot aquest fenomen.
Bé, efectivament, 296 comptes són molts comptes, però són molts comptes perquè la casa és molt gran també. Això ja és evident, no és el mateix la Generalitat de Catalunya que l'Ajuntament de Vall de Peres, no? Per tant, la casa és molt gran i són molts comptes. El que sí que nosaltres som molt estrictes quant a la vida d'aquests comptes i a l'activitat d'aquests comptes, perquè a vegades ens pot passar, i això doncs els que esteu a l'administració o les administracions ho sabeu perfectament, que es crea un compte de Facebook perquè hi ha una persona en aquella unitat molt activa en xarxa i molt activa, molt 2.0, i es crea una compte de Facebook. I després, per rau per bé, aquella persona doncs accedeix a un concurs de trasllat i se'n va al departament del costat i aquell compte es queda allà i no el gestiona ningú. I està, o el gestiona un que ja no li ve de gust perquè no... Vull dir, llavors la reflexió que hem de fer és dir, escolteu, hem d'estar presents a les xarxes socials. Evidentment, ja hi estem i hem estat des del primer dia. I a més penso que som model de presència en les xarxes socials per part de grans corporacions. No és només el govern basc, també han vingut empreses privades a mirar el nostre model de presència en xarxa. Ara, hem de ser conscients doncs, de tenir una responsabilitat i no estar present a les xarxes perquè sí, tenir un compte de Twitter perquè sí, perquè tothom ha el compte de Twitter. A lo millor hi ha alguna activitat, algun servei que no té cap sentit perquè no té novetats a comunicar, perquè no és un servei que sigui que hagi de comunicar online allò en viu i en directe a la seva activitat, perquè és un servei doncs, que té una altra dinàmica, una altra característica. I potser no té cap sentit que tingui un compte de Twitter, potser sí que té sentit tenir un compte de YouTube. Per tant, la reflexió que fem amb les unitats i amb els departaments és, escolteu, abans d'obrir les finestres, primer fem un pla d'actuació, fem un estudi i analitzem exactament si això té sentit o no té sentit. Estic d'acord que la botiga de Mango d'aquí, la de Shanghai, és igual i que dins hi poden més especificats. Evidentment, faltaria més. No ho sé, això que dius de Mango, no ho sé si a Shanghai trobaríem la mateixa samarreta que el portal de l'Àngel. Però... I evidentment que o sigui, al final es tracta de trobar un equilibri. El mateix passava, escolteu, als anys 90 i molts, el 2000, passava amb el món d'internet, amb els webs. No? L'any 2000 tothom havia de tenir un web i pam, i el primer que feia quan una persona assumia una responsabilitat és jo vaig a fer un web i vaig a crear una marca i un logo, si pot ser, però això sí em deixen. Però si no, però d'entrada un web, escolti, per què el vol buscar el web? No? A veure, i la mateixa reflexió que als anys 2000 tothom, quin se precie, havia de tenir un web i ara qui val ha de tenir un compte a Twitter. Bueno, depèn de la característica, depèn de l'ús que en vulguis fer, depèn de moltes qüestions. Per tant, hem de trobar aquest equilibri entre donar coherència al conjunt i donar coherència al missatge al qual volem donar, i d'una altra banda, l'equilibri, i d'una altra banda, no tallar les iniciatives, com tu molt bé deies. És a dir, evidentment que les unitats, els serveis, ha de tenir la seva iniciativa, la seva dinàmica, ha de vendre el seu producte o ha d'explicar el que hagi d'explicar. Això està perfectament alineat. El que passa és que hem de trobar aquest punt d'equilibri, que no sempre és fàcil. No sempre és fàcil. Més intervencions? Sembla que ja al final n'hi ha una. Hola, bon dia. Volia preguntar-vos per la sala de premsa, que si hi ha alguna cosa pensada per fer amb ella, perquè crec que no li estem donant potser la importància que té, i jo crec que a nivell de Twitter déu-n'hi-do el ressò que se'n fa d'ella, i no és només per professionals, sinó que estan entrant altres ciutadans a través d'ella. Llavors, d'altra banda, i paral·lelament a aquesta pregunta també, és que potser repliquem continguts en més d'una web, no? I això potser s'hauria d'una mica estudiar o mirar a veure si es pot arreglar.
Sí, tens tota la raó. Tenim una sala de premsa i després tenim un web que es diu govern.cat. Tens tota la raó. Això hem de treballar. Estem treballant amb la Direcció General de Comunicació per tal doncs, de trobar aquest encaix i aquesta desllorigador amb aquesta qüestió. Tens raó que hi ha la sala de premsa que té molts continguts i que després alguns es repliquen, d'altres no. Per tant, s'ha de trobar l'encaix entre aquests dos elements. Tens raó i estem treballant també amb això. Sí, sí. Gràcies. Passo la paraula a Jordi Raells, que ens ha d'informar d'alguna... Ah, tenim alguna... Bé, doncs molt bé, no deixem a ningú sense poder intervenir. Sí. Hola. Heu dit que les xarxes socials moltes vegades són el llibre de reclamacions dels ciutadans. Si bé és cert que un tuit no serveix per iniciar un tràmit en determinades ocasions. Llavors jo us faig la pregunta... O sigui, la pregunta seria com ho solucionem, perquè el ciutadà moltes vegades s'enfada quan li dius que ha d'adreçar aquella mateixa pregunta a una bústia. Bé, aquí hi ha una qüestió legal pel mig, és a dir, avui per avui no és factible iniciar un tràmit amb un tuit, de la mateixa manera que tampoc pots fer un tràmit amb una pàgina de Facebook, que tecnològicament es podria fer perfectament amb Facebook, es podria fer perfectament, tu creus una pàgina amb inici de tràmits, però hi ha una qüestió de legalitat que no podem saltar i per tant un inici d'un tràmit sempre ha de ser en un entorn de l'administració, ha de ser en un entorn de l'administració. Hem d'anar cap aquí, possiblement sí, però el dia que l'assessoria jurídica ens deixi. És a dir, tu pots comprar una samarreta per al Facebook o pots comprar per Twitter, pots fer una compra i no pots fer-ho a l'administració. Però tingueu present això, que estem molt constrenyits per l'entorn de l'administració i per tant jo no descarto que amb el temps es pugui arribar a fer. Hi ha moltes coses que no ens podíem imaginar i podem pagar moltes per telèfon, no? De la mateixa manera que podem pagar moltes per telèfon, pel 012, doncs també s'ha de poder fer aquesta tramitació. Però jo crec que encara falta un temps de mentalització i de treball amb les nostres assessories jurídiques. Ens queda temps per una altra pregunta, una intervenció. Bon dia. En primer lloc, felicitar-vos per la presentació i comentar que estic totalment d'acord amb tot el que has comentat del canvi de model que s'han de produir en les nostres webs i realment poder explicar, no basat en procediments administratius, sinó en processos centrats en les persones. La pregunta que et vull formular és com esteu fent aquesta gestió del canvi perquè els continguts s'han de redactar d'una altra manera, s'han d'enfocar d'una altra manera. Doncs quines actuacions, quina formació esteu fent a nivell intern perquè es pugui produir aquest canvi? No? Perquè jo crec que tots els que estem en institucions i tenim aquesta responsabilitat de fer les webs, tots crec que tenim molt clar que hem de fer aquest canvi de paradigma, de poder explicar les coses diferent, però és com es fa, és a dir, en base de quina formació esteu dotant el personal que ha d'elaborar aquests continguts. És una pregunta més de caràcter intern. Gràcies. Sí, gràcies. Bé, amb la qüestió dels tràmits, nosaltres tenim aquí tenim tot l'equip de l'OBT, de Tràmits Gencat, i aquest equip treballa amb persones que editen els webs de cada departament, és a dir, tenim un equip que treballa en xarxa, liderat per les persones de la OBT, de l'Oficina Virtual de Tràmits, per tant, això ja s'està fent, ja està fent, aquesta tasca de gestió del canvi en quant a la manera d'expressar, a la manera de comunicar, a la manera de redactar, en l'àmbit de la tramitació, això ho tenim molt resolt, en base a això, amb aquest equip que coordina l'equip de l'OBT, de l'Oficina de Tràmits, i per tant això ja ho tenim. En l'àmbit ja fora del món de la tramitació, sinó potser més de la comunicació general del web, no? Amb això...
potser anem una mica més endarrerits perquè tenim un escenari, tenim un paisatge divers, tenim un paisatge divers perquè la gestió dels webs per part dels departaments i dels organismes en molts casos està ubicada la decisió en òrgans diferents, en uns casos està ubicada en l'àmbit de la comunicació, en d'altres està en l'àmbit dels gabinets tècnics, tenim un paisatge divers i per tant aquí costa una mica més poder donar aquesta coherència. De totes maneres, sí que hi estem treballant i estem intentant això comunicar i insistir i treballar perquè tot aquest llenguatge i tota aquesta manera d'expressar i de comunicar sigui més propera i més intel·ligible. Ja dic, en l'àmbit dels tràmits i en l'àmbit de l'oficina està absolutament resolt. Hem de tancar el col·loqui perquè l'Ignasi Genovés ha de participar en una comissió interdepartamental. En Jordi Laells ens ha d'informar d'alguna cosa i per tant que agafi el micro i ens digui el que ha de dir i donem aquesta sessió per tancada. Molt ràpid, però no sé si sabeu qui és en Francis Pisani. Algú sap qui és en Francis Pisani? És un consultor, almenys a mi personalment em va influir molt, que escrivia al Ciberpaís, i que està considerat una de les primeres figures a nivell mundial en consultoria de tecnologia i gestió de continguts, etcètera, etcètera. Tindrem la sort que sigui el conductor o el ponent de la propera sessió web. El que passa és que és molt important que prengueu nota de la data perquè l'hem canviada, perquè en Francis el 18, que era la primera data inicial, el 18 de març, serà en un curs a París i només l'hem pogut organitzar pel dimecres 4 de març. És molt important. Serà una sessió en què ens explicarà el que deia ara el director, l'Ignasi, del rol aquest dels ciutadans intel·ligents, ciutadans sensors que aporten coneixement a governs i administracions. És la 39a i la 40a, que serà el maig, i que tornarem a comptar amb gent de dins de la casa, que és el que fem, anem combinant gent de fora i gent de dins per anar aterrant els coneixements que se'ns expliquen aquí, seran a càrrec de la gent que porta el projecte de GeoStart, que també estan entre el públic, una experiència interessantíssima d'innovació d'una organització des de dins. Per tant, com sempre, no us les perdeu. Gràcies per la fidelitat. Gràcies.